Sabies que un dels punts que s'avalua en la redacció és l'adequació? És molt important desenvolupar-la correctament per poder obtindre una bona puntuació en la redacció. Per això, en aquest vídeo, t'explicaré tot allò que necessites saber sobre l'adequació. Comencem. Bé, comencem amb l'adequació. I l'adequació què avalua? Avalua si escrivim correctament la tipologia que ens demana la proposta i, a més, si també usem la modelització correcta, és a dir, si sabem a qui va dirigit el text. Per tant, ara comentarem totes les tipologies textuals que poden demanar-te en un examen i, a més, en quina veu has d'escriure o en quina persona has d'escriure la redacció. Bé, la primera tipologia que treballem és el correu electrònic. El correu electrònic és una tipologia que solen demanar en els exàmens. Quin és el format? Doncs bé, el seu format és: has d'escriure de i el destinatari. Sempre recorda que la informació i els noms que apareixen a la redacció han de ser inventats. Jo sempre poso els mateixos d'exemple, tria els que tu preferisques. Has d'escriure de qui l'envia, per a el destinatari i assumpte. En assumpte escriuràs el títol de la redacció, és a dir, la proposta que t'han oferit. Una vegada hagis escrit aquests 3 primers punts, aniria la salutació. La salutació, depenent de si és un correu electrònic formal o amistós, has de triar alguna d'aquestes opcions. O bé, si és formal, senyor, senyora, si és més amistós, benvolgut, benvolguts. Bé, depenent de la formalitat. Una vegada hagis fet la salutació, ja començaràs el cos de la redacció, és a dir, la introducció, el desenvolupament i la conclusió. Aquesta estructura és comuna a totes les redaccions, siga la tipologia que siga, l'estructura d'introducció, desenvolupament i conclusió serà igual en totes les tipologies. Una vegada hagis acabat la conclusió, què faltarà afegir? Un comiat, també depenent de si és un correu formal o amistós, pots triar o un format o un altre. I, per últim, acabaràs amb el nom. Evidentment, sempre un nom inventat. Has de tindre en compte que aquest nom ha de coincidir amb el nom que has posat en l'emissor del correu. Si tu dius de marcela@gmail.com, en el punt 7 hauràs de posar Marcela. Ha de coincidir. Bé, així què passa? Ara, segons l'objectiu del correu o segons allò que et demanen en la proposta, has d'escriure d'una manera impersonal o personal. Quins són els objectius que poden demanar-nos en un correu? El primer objectiu és que exposes uns fets o una situació, és a dir, que l'objectiu del correu siga informar. Si l'objectiu del correu et diuen que és informar, el que has de fer és parlar d'una manera impersonal. Aleshores, com pots fer això? Doncs usant perífrasis verbals impersonals. Cal més infinitiu, s'ha de més infinitiu, i a més has de tindre en compte que no pots donar la teva opinió, ja que quan estem informant simplement exposem uns fets, no opinem. Exemples: cal tindre en compte les noves mesures per a tal. O s'ha de tindre en compte la nova llei que s'ha implantat. En impersonal, tu no t'has d'incloure en el discurs. En canvi, si l'objectiu del correu és donar la teva opinió, que en la proposta et diu que sí que has de donar-la, ahir ja canvia la cosa. Com has de parlar? O com has d'escriure, millor dit? Has d'escriure en primera persona del singular o del plural. Pots parlar en jo o també incloure els lectors o els destinataris, nosaltres. També pots usar perífrasis verbals personals, és a dir, el he de més infinitiu, he de dir, he d'afegir, o també pots incloure els destinataris. Hem de tindre en compte, hem de saber,
o també la perífrasi del cal que més subjuntiu. Cal que diga, cal que sapieu. Molt bé. A més, també podem usar connectors per a donar l'opinió. En la meva opinió, a parer meu, és a dir, és molt important encertar la tipologia que et demanen i a més tindre clar quin és l'objectiu del correu o millor dit a qui va dirigit. Bé? Perquè si l'objectiu és informar, hauràs de fer-lo d'una manera diferent a si l'objectiu és donar la teva opinió. La següent tipologia és el blog. El blog sol eixir molt als exàmens. Com és aquesta tipologia? Bé, el primer que has de saber és que tota la informació haurà d'anar a la part esquerra del paper i una baix de l'altra. Molt bé, la primera és la data però amb el format que veus així, amb barres. 1/de-l'1/2024. Baix de la data ha d'anar el nom del blog. Quan a tu et diuen que has d'escriure una entrada de blog, el blog ja existeix. Normalment no et diuen quin nom té. Aleshores tu te l'inventes. Qualsevol nom que creguis convenient, escrius el nom del blog. Jo així, per exemple, he posat notícies per a tothom. Però ahir has de tindre tu imaginació i escrius el que preferisques. Baix del nom del blog ha d'anar el dia de la setmana en minúscula i l'hora digital. Així, per exemple, tens dilluns, 12:00. Baix aniria el títol específic, així sí que és el títol de la proposta que t'han oferit. I baix faltaria afegir el nom i cognom o un pseudònim, és a dir, qui escriu el blog. Com sempre, nom inventat. I ja només caldria afegir la introducció, el desenvolupament i la conclusió. Molt bé. Així, quin és l'objectiu del blog? Si l'objectiu del blog és informar, exposar uns fets, haurem de fer-lo de la mateixa manera que abans hem dit en el correu. Hauràs d'escriure de manera impersonal, pots usar perífrasis verbals impersonals, cal més infinitiu, s'ha de més infinitiu, i no hauràs de donar la teua opinió. En canvi, si a tu et demanen que en el blog és teu i que tu en el teu blog dones la teua opinió sobre temes d'actualitat, ahir pots fer el contrari. Has d'escriure en primera persona, usar perífrasis verbals personals i connectors per donar la teua opinió. Molt bé, següent tipologia. Així veuràs que hi ha moltes tipologies en una mateixa diapositiva. I és perquè totes tenen la mateixa estructura. Si et demanen un article d'opinió, un article divulgatiu, una columna, una ressenya, o et diuen que has d'escriure una carta al director o un assaig, l'estructura és sempre la mateixa. Haurà d'anar el títol, baix l'autoria, nom i cognom inventats, i, per últim, el cos, és a dir, introducció, desenvolupament i conclusió. Molt bé. En aquestes tipologies, ja que, com bé diu el nom, article d'opinió, et demanen la teva opinió. Per la qual cosa haurem de parlar sempre en primera persona, usar perífrasis verbals personals i usar connectors com en la meva opinió, a parer meu, o també expressions com jo pense, sempre expressions que diguen la nostra opinió. Molt bé, aquesta és ben senzilleta. La següent tipologia és la circular. La circular és una tipologia en què has d'escriure un text que normalment va dirigit a una pluralitat de persones, és a dir, no va dirigit només a una persona. Per la qual cosa, en la salutació, sempre hauràs de fer una salutació en plural. Benvolguts amics, benvolguts companys, benvolguts pares i mares, sempre és un document que va dirigit a una pluralitat de persones. Per això recorda que la salutació anirà sempre en plural. Després de la salutació hauràs d'afegir el cos, la introducció, el desenvolupament i la conclusió.
Després anirà un comiat, que normalment la circular no sol ser un text excessivament formal, pots usar un comiat més amistós, una salutació o també atentament, cordialment. Després la signatura. Normalment, quan et diuen que has d'escriure una circular, et diuen que tens algun càrrec important. Normalment, qui escriu una circular té un càrrec important dins de l'entitat en què treballa. Per tant, has d'escriure la signatura, fas algun dibuix o una ratlla, un nom i cognom inventats i el càrrec. Normalment, imagina que has d'escriure com a cap d'estudis una circular a les famílies de l'alumnat perquè sàpien que al curs que ve s'implantaran unes noves metodologies. Doncs ahir en la signatura diríem Raül Pinyol, cap d'estudis de l'IES, el que siga. Bé? Ahir hem d'inventar-nos un poc la informació. I per últim haurem d'afegir la datació. La datació en la circular té un format diferent a la del blog. És la datació llarga, és a dir, haurem d'escriure la localitat, coma, el dia en xifra, el mes i l'any. Quedaria així. Castelló, coma, 20 de gener de 2024. Molt bé. I així, què hem de tindre en compte? Normalment l'objectiu de la circular és informar. Informar a una pluralitat de persones. Aleshores, hem de parlar en impersonal per exposar els fets. No has de donar la teva opinió, ja que simplement la funció, l'objectiu de l'escrit és informar, però has de tenir en compte que va dirigit a una pluralitat de persones, per la qual cosa, en algun moment del text, pots referir-te als lectors. Pots escriure dirigit a vosaltres. Exemple. Heu de tindre en compte que l'any que ve s'implantarà una nova metodologia a les aules. Per exemple, has de parlar de manera impersonal a l'hora d'exposar els fets, però sense oblidar que et dirigisses a una pluralitat de persones. Bé? Molt bé. Continuem amb una nova tipologia textual que és la carta. La carta té una estructura exactament igual que la circular, però, a més, hem d'afegir alguna informació més. I aquesta informació que hem d'afegir és la identificació de l'emissor i la identificació del destinatari. Normalment et demanen que escriguis una carta com a particular. Aleshores, la informació de l'emissor serà com a particular. I així, fixa't que la informació que has d'afegir com a particular és nom i cognoms, adreça, codi postal i població. I a més hauràs d'afegir la identificació del destinatari. Normalment demanen que el destinatari siga alguna entitat. Alguna vegada han demanat que envies una carta a l'Ajuntament, a Hisenda, a alguna empresa, per la qual cosa la informació que has d'afegir de la institució o de l'entitat és la que veus ací. Nom de l'organisme, secció, departament o càrrec, nom i cognoms, si t'especifiquen a la proposta a qui va dirigida, però si no t'especifiquen cap cosa, no cal que afegisques nom i cognoms, adreça, sempre tot inventat, codi postal i població. I ja tot el que aniria després seria exactament la mateixa informació que hem vist en la circular. Una salutació, el cos, el comiat, la signatura i la datació. Molt bé. Així, objectius de la carta. Què ens poden demanar? Poden demanar-nos que escriguem la carta amb l'objectiu d'informar o d'exposar uns fets. Doncs bé, escriurem de manera impersonal, hauràs d'usar perífrasis verbals impersonals i no hauràs de donar la teva opinió. Ara bé, si et demanen que sí que escrigues la teva opinió en la carta, doncs usaràs verbs conjugats en la primera persona, el singular o plural, perífrasis verbals personals i connectors per donar la teva opinió.
A banda, una altra cosa que has de tindre en compte, abans hem dit que en la circular anava dirigida a una pluralitat de persones. Parlàvem en vosaltres. Però la carta, si va dirigida a una persona, hauràs d'usar la tercera persona del singular. Exemple, l'informe he de recordar-li sempre en tercera persona del singular. En canvi, si la carta va dirigida a un grup de persones, ahir ja parlaràs amb vosaltres. Us informe, vos informe, heu de recordar, bé? És a dir, ahir has de tindre en compte i has de recordar si va a una persona o a un grup de persones. Bé, una altra tipologia que pots trobar és l'informe. L'informe té una estructura molt senzilla. Has d'escriure el títol, el cos, que té la introducció, el desenvolupament i la conclusió, i l'autoria. L'autoria va al final. L'autoria serà nom i cognoms inventats més el càrrec, ja que normalment qui fa un informe té un càrrec important o específic en l'entitat en què treballa. Així, el que has de tindre en compte és que l'informe solen demanar-lo en les propostes de redacció de mediació, és a dir, en aquelles propostes que tenen una infografia. En aquest tipus de redaccions solen demanar un informe, ja que apareixen dades, xifres, i amb aquestes dades i aquestes xifres l'objectiu és que tu facis l'informe. Per tant, un informe sempre s'haurà d'escriure d'una manera impersonal i no hauràs de donar la teva opinió, ja que l'objectiu és informar. I bé, ara tenim la tipologia de el conte o el relat. És una tipologia que a la gent li dona molt de respecte i que normalment ningú tria perquè tenen por d'inventar-se alguna cosa o de no fer bé el relat. És una tipologia un poc complicada en l'aspecte d'imaginació, però no en l'aspecte de tipologia perquè fixa't que és ben senzilleta també. Té el títol, l'autoria, nom i cognom inventats, una introducció, un desenvolupament i un desenllaç. Aleshores, en el conte i el relat pots escriure en primera persona com si tu fores el protagonista del relat o bé pots escriure en tercera persona com a narrador. Tu pots triar si el relat l'escrius com a protagonista o com a narrador. I bé, l'última tipologia és un comentari de Facebook, d'Instagram, de qualsevol xarxa social. És una tipologia molt senzilla, ja que només has d'afegir l'autoria, nom i cognoms i el cos, com sempre, introducció, desenvolupament i conclusió. Així, com que és un comentari teu en alguna xarxa social, l'escriuràs en primera persona, pots usar perifrasis verbals personals i també connectors per donar la teva opinió. Bé, ara ja tens clar quins aspectes cal que tingues en compte per a fer l'adequació de la redacció correctament. Però, a banda de l'adequació, hi ha altres aspectes clau que cal que facis correctament per poder aprovar la redacció. Per això et recomano que veges el vídeo de com fer una redacció correctament. Bé, gràcies per quedar-te fins al final i ens veiem en el següent vídeo. Adeu, adeu!